Tinc 3 noms i no sóc de sang blava. Com s'explica això? Malagüetes? Ei, sóc la Farners i això és un nou vídeo del meu canal de YouTube. Comencem. Avui vinc a parlar-vos sobre el meu nom perquè té una història bastant llarga i bastant curiosa, al mateix temps. Jo em dic Farners Pei Hong, cert? A la Xina, l'ordre del nom i el cognom és invers, és a dir, primer va el cognom i després va el nom. El nom normalment està format per 2 caràcters i el cognom format per un normalment. Jo allà a la Xina, el meu cognom era Fu i el meu nom Pei Hong. El Pei el tenien un seguit de nenes, unes quantes nenes, i el segon caràcter, que el meu és Hong, doncs anava variant. Segons la nena, doncs un caràcter diferent. Totes les persones que vam ser adoptades, quan vam arribar aquí, doncs normalment el que fan els pares adoptius, els nostres pares, és canviar aquest nom. Introdueixen els seus primers cognoms i normalment a tu et posen un nom occidental. És a dir, et posen un nom i els seus cognoms i ja està. I el nom xinès i el cognom xinès l'eliminen. Però també poden optar per altres opcions, com deixar-te el teu nom xinès, tal qual. O sigui, a mi em podrien haver deixat només Pei Hong i dir-me Pei Hong. Altres el que fan és eliminar el cognom xinès i afegir el nom occidental amb un caràcter dels 2 noms. O sigui, amb un dels 2 caràcters que té el nom xinès. I una altra opció era afegir el nom occidental, treure el cognom i deixar-te el nom xinès, el que els meus pares van decidir per mi. És a dir, el meu nom xinès és Pei Hong i el meu nom occidental d'aquí és Farners. Per tant, el meu nom és Farners Pei Hong. Però la història no s'acaba aquí. No. Els meus pares, per registrar-me el nom, van haver d'anar al registre civil de l'ambaixada espanyola de Beijing. I què passa? Una de les normes que hi ha al registre civil és que màxim la gent pot tenir 2 noms. El que no siguis de la reialesa, membre de la reialesa, per tant, podries tenir molts més noms. Però si no, màxim són 2. I què passa? Que clar, els meus pares havien decidit que jo tenia 3 noms. Els meus pares el que van fer va dir, bueno, doncs ajuntem el Pei i el Hong i formem un de sol. I així es dirà Pei Hong, o sigui, així es dirà Farners Pei Hong, i són 2 noms, per tant, i què? I llavors una tècnica que tenen és que el Hong l'escriuen amb la H, l'escriuen en majúscula, perquè així visualment, si no t'hi fixes gaire, distingeixes 3 noms, però en veritat el Pei i el Hong estan junts. Mira, una cosa guai. Heu vist? Doncs bé, això és tot per avui. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i si és així doneu-li like i subscriviu-vos al canal si no ho esteu. A veure quan puc penjar el pròxim, que espero que sigui ben aviat. Molts petons, merci per veure aquest vídeo en sèrio i bones vacances de primavera. A reveure'ns, adeu!